Benvinguts a BCN en Cake. Entreu i tasteu els dolços més espectaculars de la ciutat. És la tercera edició de la Fira de Rebosteria Creativa, un sector amb molt camí a recórrer. És una fira molt interessant per la gent aficionada que vol saber-ne més, tant algú que fa pastissos a casa com algú que és un hobby, o per gent que s'està plantejant donar el pas perquè això sigui el seu negoci en un futur. El sector de la rebosteria creativa aquí a Espanya és un sector en creixement. Mercats angloamericans, a Anglaterra, per exemple, fa molt de temps, 30 anys que ho treballen. Nosaltres encara tenim molt recorregut per fusionar la pastisseria tradicional amb la més creativa, no? Una de les novetats d'aquesta edició és l'espai Chocolovers, on els mestres xocolaters descobreixen els seus secrets al visitant. Utilitzar una mica la pastisseria d'autor i així com està passant amb la cuina és portar totes aquelles petites cosetes, aquells petits trucs, aquells petits detalls que nosaltres fem servir, és aportar-los a la gent perquè ho pugui fer després a casa, no? I d'una manera molt senzilla i molt fàcil. Bueno, ahora le vamos a poner una boquita a cada muñeco. BCN en Cakes també ha tingut diferents tallers i sessions formatives. Qui parla és Peggy Porchen, tota una institució en el món de la rebosteria creativa. De fet, és coneguda per fer pastissos a famosos. Es va encarregar, per exemple, del pastís de noces de Kate Moss o del d'Elton John. Aquesta ha estat la tercera jornada de BCN en Cake. Des de divendres, més de 15.000 persones han passejat entre els estants més dolços de la ciutat.